El ritme i la música han tornat a fer seus als parcs, les places i els carrers de Malgrat de Mar. I ja és el 10è any. Aquest 2009, al Festival Internacional de Bandes de Música del municipi, hi participen 20 formacions vingudes d'arreu d'Europa. Competeixen en 3 categories: bandes de concert, marching bands i majorets. La primera setmana ha estat reservada a les bandes de concert. Des de dimecres fins divendres, formacions d'Alemanya i Suïssa han fet cercaviles, recitals en diversos punts del municipi i fins i tot han actuat al peu de les Fonts de Montjuïc de Barcelona. Dissabte ha estat el dia de la competició. Entre les novetats d'enguany, la creació del Premi del Públic i la presència de membres de la World Association Marching Bands. Han vingut per avaluar l'organització i el desenvolupament del certamen i determinar si es pot incloure dins el circuit mundial. Si així fos, Malgrat de Mar seria una de les etapes eliminatòries oficials per poder participar en el Festival de la ciutat de Kerkrade, una mena d'Olimpíades de les bandes. Acabada l'exhibició, s'han lliurat els premis. Segons els espectadors, la millor banda de concert ha estat Parlanaven Music de Schaffhausen! La guanyadora del tercer premi del jurat ha estat Vorratsbahn vom Stadthagen! El segon premi ha tornat a ser per Naven Music de Schaffhausen! i el primer premi ha anat a Jugendblasorchester! La Jugendmusik de Pratteln ha estat la quarta classificada. Els gegants de Malgrat, l'Eulàlia i en Bernat, han compartit festa i comiat amb els músics de les bandes de concert. El festival, però, continua amb les marching bands i les majorets.